Passem a la següent categoria de premis. A la categoria arxivística i gestió de documents, la persona premiada és la Mercè Lázaro. Mercè, moltes felicitats. Me l'acosto? Bon dia a tothom. Mira, com a persona major de 55 m'he portat la xuleta per si no me'n recordava dels temes. A veure, bon dia a tothom. Primer de tot volia donar les gràcies al membre del jurat CIEU per atorgar-me aquest premi que no m'esperava a la categoria arxivística i gestió de documents. A nivell personal volia agrair sobretot al meu tutor del final treball d'estudis del postgrau de gestió i preservació de documents audiovisuals i sonors, l'Antonio León Carpio, pel seu assessorament a nivell tècnic en tot el procés del meu treball. I també a l'Ariadna Morente, de Formació Contínua de la SAGET, perquè ella va dir que em presentés en aquest premi i sobretot també per l'assessorament i que hem pogut comptar amb ella durant tot l'any i mig que ha durat el postgrau de formació. Em vull saltar una cosa perquè tenia molt de rotllo del meu treball i això. Veient a tanta gent jove, com deia Ruth, tornar a la universitat. Jo vaig acabar la universitat el 1989, quan es feien 5 anys d'història. Doncs vinga, va, jo dic, ara me'n vaig al postgrau, perquè jo vaig veure aquest postgrau de formació de l'ESAGET. Jo treballo a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona, a l'àmbit de fons orals, i tenim documentació sonora i audiovisual. Quan vaig veure aquest postgrau vaig dir, Mercè, és la teva, tu amb 57, te n'hi vas i apa, som-hi. I a nivell més tècnic, que em feia molta gràcia perquè sempre hi ha un moment per estudiar i la veritat és que estudiar de nou et dona com que estàs en el món. I per exemple jo tinc fills que tothom estudia ciències, tothom estàvem estudiant a casa meva quan jo estudiava i vull dir que sempre que us animo perquè passats els 50 també hi ha vida i pots estudiar. I jo tinc una feina fixa, treballo a l'Ajuntament de Barcelona, però no em considero potser que soc emprenedora, però sí que em considero que soc molt proactiva. Llavors em vaig tirar a la piscina i dic, mira Mercè, de tot el tractament arxivístic que hi ha a fons orals, doncs tu, a veure, intenta buscar una eina que et faciliti la feina i així va ser. El meu treball es titula Archivos e Inteligencia Artificial, que suposo que per això m'han anomenat, per la IA, Tecnologías del Habla en el tratamiento documental de las entrevistas de historia oral, de les entrevistes que tenim a l'arxiu històric. I us podria dir que jo el que vaig intentar és una mica posar el meu gran... en un arxiu històric, que tenim documentació sobretot medieval i de l'època moderna, que el fons orals és com una mica una illa de coneixements perquè té uns suports, uns formats, una problemàtica diferent. Vaig intentar posar aquest grau de sorra, i llegiré, en el que el recient aprovat Pla d'Arxius i Gestió Documental de Catalunya, Arxius 2030, diu que en aquest document es diu que ens dibuixem un escenari final pel 2030 en què els arxius i els seus professionals hagin culminat amb èxit la transició plena a l'arxiu digital i que siguem capaços de treballar en entorns d'intel·ligència artificial. És a dir, que no ens faci por treballar amb Whisper i amb altres eines que se suposa que són novedoses. I m'he saltat una mica el tema, però moltes gràcies pel premi. Fa el lliurament del diploma al director d'Arxivística i Gestió de Documents, el Joan Pérez. Molt bé.